Hola! Acabarem explicant com resoldre sistemes d'equació amb el mètode de reducció. Doncs este mètode, què voleu que vos diga? Quan es veu clarament que es pot aplicar, és el més ràpid de tots. Ara veureu el que vaig a fer, molt ràpid. Tinc dues equacions. I el que faig ara és, en este cas, perquè dependrà del tipus d'equació que vos trobeu, jo el que puc fer és restar aquestes dues equacions. I què vol dir restar dues equacions? Que a 2x li llevaré x i me quedarà x, a y li llevaré y i me quedarà 0 per y, és a dir, 0, i a 46 li llevaré 31, que me quedarà 15. Si vos fixeu, així el que ha quedat és que x és igual a 15. Mare meua el que acaba de dir Juan, que resta dues equacions. Sí senyor, resta dues equacions. I vaig a fer un esquemeta de l'analogia de la balança per a que s'entenga millor. Imagineu ara que en realitat 2x més y igual a 46, com ja he comentat, es pot fer l'analogia de la balança, és a dir, que 2x més y pesaran 46 quilos. I per una altra banda sabem que la x més la y està en equilibri, és a dir, pesa el mateix a 31 quilos. Esta igualtat es pot assimilar a una balança. Si jo llevara la x o la y, esta equació no seria certa, que equivaldria a que esta balança se quedarà sense equilibri. Molt bé. Doncs si jo sé que x més y pesa el mateix que 31 quilos, veritat que jo puc agarrar esta balança d'ací i llevar-li x més y, així, que equival a llevar este pes de x, este pes de y, i llevar-li al 46, llevar-li 31? És el mateix? Es quedarà en equilibri? La balança de dalt es quedarà en equilibri? Sí, perquè si això estava en equilibri, si jo així li lleve x més y i d'esta banda li lleve 31, s'ha de quedar en equilibri. I fixeu-vos, ara que m'ha quedat que la x és igual a la x, s'ha quedat que la x és igual a 46 menys 31, que és el que hem fet així. Així li hem llevat una x, perquè li he llevat una x, li he llevat una y i després li he llevat a 46 31. I el que m'ha quedat és que és igual a 15. Què vull dir en això? Que se poden restar equacions, sí. Se poden sumar equacions, sí. El que me queda és una equació que no s'altera, la igualtat es manté, d'acord? I jo puc jugar amb eixa propietat per tal de trobar molt ràpidament, en este cas, el valor de la x. En este cas, si us adoneu, la forma més ràpida per a resoldre aquesta equació ha sigut la de reducció, inclús més ràpid que la de substitució. Este mètode està molt bé, però si l'equació no és tan senzilla, se complica un poc. Es pot fer servir de la mateixa manera. Fem un exemple. Si partim del mateix exemple, però ara, la segona equació, imagineu-vos que és 3x. Si jo el que vull fer és que al restar o sumar aquestes dues equacions me queda només una incògnita, perquè és el que he fet així, si vos fixeu, al restar m'ha quedat només com a incògnita la x, el que hauré de fer és treballar amb aquestes equacions per tal de que al restar-les me quede el mateix nombre. Lo més senzill en aquest cas seria multiplicar per 3 la primera equació. Si multiplique per 3 esta primera equació, me quedarà 3 per 2 són 6x més 3y, perquè he multiplicat la 3 per y, i després 3 per 46. 6 per 3 és 18, 3 per 4 és 12 i una 13. I ara, me quedava així 3x més 3y igual a 93. Doncs ara podria restar les equacions. A voltes m'interessa sumar-les, depèn. En aquest cas m'interessa restar-les de nou. Si jo reste aquestes dues equacions, el que ocorrirà amb este 3y i 3y és que s'anul·larà. I ara, un xicotet parèntesis, i vull que presteu molta atenció. Ara s'entén per què he multiplicat per 3 la primera equació. He multiplicat per 3 la primera equació perquè el que volia trobar és en este punt un coeficient que quedarà 3. Per què? Perquè així, d'aquesta manera,
al restar esta equació amb esta s'anul·laran estos dos termes. És a dir, el que faig, l'estratègia fonamental d'aquest mètode és agarrar una de les dues equacions, multiplicar-la per un nombre tal que me quede un coeficient, val? I per això dic que no és fàcil, que al restar-li l'altra equació se m'anul·le. A voltes hauré de multiplicar les dues equacions per un nombre, per tal de trobar, per exemple, si així tinc només, imagineu-vos que així el que vull que és anul·lar la x. Què hauré de fer? Multiplicar la primera equació per 3 i la següent equació per 2, de manera que en acabant me quedaran en els dos casos un coeficient de 6 per a la x. I ahí llavors podria restar i anul·lar la x. Val. Però en aquest cas era més senzill multiplicar per 3 la primera equació, de manera que me queda 3i, i ja li puc restar la següent equació. I quan li reste esta altra equació, se me anul·la este altre terme. Per tant, esta és l'estratègia principal d'aquest mètode. Tractar de sumar o restar les equacions de manera que se me anul·le, val? Els termes corresponents a una de les dues incògnites, o bé els termes amb x, o bé els termes amb i. Val? Ara, continuem amb l'explicació. I així me quedarà 6 menys 3, que són 3x. I en esta banda me quedarà 138 menys 93. Molt bé. Per tant, 3x és igual a, de 93 a 100 van 7, per tant, 38 més 7, val? Seria 7, que això són 45. Per tant, la x és igual a 45 partit 3, que són 15. Val? Així he agarrat, val? Igual he anat un poc ràpid. 3x és igual a 45, d'acord? Per tant, el 3 passa dividint i me queda 45 de 3, que és igual a 15. Molt bé. Doncs hem aplegat a la mateixa solució, si vos fixeu. Què hauríem de fer, perquè no ho he comentat, per a trobar el valor de l'altra incògnita? En aquest cas, val? Doncs hauria de aïllar la i, val? En aquest cas, que és igual a 46 menys 2x, i com que ja sé el que val la x, la y serà igual a 46 menys 2 per 15, val? Que quedarà 46 menys 30, que és 16. Val. Esta seria l'altra solució. Fiquem en un quadret per a que tot el món sàpiga quines són les solucions. Molt bé, espero que hagi quedat clar. Pegueu-li una pensada, si teniu algun dubte, em fiqueu un comentari. Fins a la pròxima!